Bé, és un cúmul de coses, vull dir que és una decisió que portava com molts anys pensant en com pràcticament des de que vaig entrar pues, he anat pensant de què és el que faria després de la política, perquè sempre he tingut clar que no estava ahí per estar tota la vida, no? Vull dir, la meva idea no era fer carrera política. O sigui, primerament que vaig pensar en un principi, ja, de fet ho vaig dir públicament, que el més normal pensava que seria estar uns 8 anys, 2 legislatures, que també era pogut ser un poc més o un poc menys, però bueno, és una idea que tenia preconcebuda. I després també està el tema, un tema vital de que jo vaig tenir una edat que si vull fer alguna cosa en la vida que no siga fer carrera de política, tampoc no pots estar tota la vida allí. Això era un poc la idea principal de deixar que la política és una etapa de la vida i tractar-ho amb una certa normalitat. Jo, si no s'hagués acabat la bossa sorda, hauria pogut continuar fent les dues coses. M'hauria sigut molt complicat, perquè estant al nivell que estava la bossa sorda a última hora i fent de diputat al mateix temps, m'hauria sigut complicat, però ho hauria pogut fer. Realment, si no ho faig, no va ser la relació causa-efecte de que, com jo me'n vaig de diputat, la bossa sorda. No va ser així, encara que pot haver gent que ho pense, sinó que era una qüestió més interna del grup que portàvem temps parlant i es va donar aquesta casualitat, que es donava una cosa amb l'altra. Però, bueno, jo penso que es poden fer les dues feines. També he vist en la meva experiència política, i això recordo que hi havia gent que m'ho dia al principi, com Manolo Mata i tal, que no és bo, o sigui, pensa que has de fer una de les dues coses. O sigui, com a professional, pots ser un temps, combinar la teva activitat professional en la política de primera línia, però realment si vols donar fruit, si has d'estar al dia a dia, tant en una cosa com en l'altra, has de triar. I després amb el temps ho he vist, que s'ha de triar, o sigui, no... Jo vaig estar compaginant un any la feina de diputat amb el final de la bossa sorda i evidentment en aquest moment per a mi va ser bastant estressant perquè era el final de la gira de l'últim any de la bossa, que va ser fer molts concerts i va ser molt emocionant i tal, amb el principi d'una cosa nova com ser diputat i bueno, el primer any va ser estressant. Ho vaig fer i segurament podria haver estat més temps. Però pensa que és recomanable que si tens dos oficis com la política, que n'has de triar-ne, pensa. És una pregunta difícil perquè quan responc això la gent es posa a escoltar, a buscar-li tres peus al gat i si ha dit i no ha dit. Jo no ho sé, jo porto dient des de la mateixa nit que la bossa sorda se'n va anar al Japó i que sempre he dit, bueno, doncs nosaltres continuem sent amics i no descartem res, no? Ja veurem d'aquí uns anys. I continuo dient el mateix ara. O sigui que no és ni avant ni a res, perquè després la gent va al titular. La bossa tornarà perquè Nadal ha dit que... Bueno, però no... Porta tota la vida, ja són 7 anys ja, quasi, dient el mateix i, bueno, no sé, igual estaria bé que algun moment que tornàrem, però bueno, això no està damunt de la taula i sempre ho dic, bueno, que si algun dia ho hauríem de fer, és una cosa que portaria molta feina darrere i que ara mateixa, que estic acabant aquesta etapa, me se fa un poc pesat pensar en el faenón que seria preparar la tornada de la bossa. La veritat és que m'agrada un poc de gossera. Però bé. Bueno, el que sé que estarem este 22 d'abril, estarem jo i seguir a la plaça de Bous donant suport als actes del 25 d'abril i animant a la gent a mobilitzar-se per aquestes setmanes que venen i aquests mesos que venen, que es decideixen coses importants per al nostre futur i que bueno, també ja trobo que és el tercer o quart 25 d'abril que participe des que m'ho vaig deixar, lo de la bossa i la música i tal, però és això de que t'ho deixes però no t'ho acabes de deixar. I res, i per lo demés, sí, el que has dit tu, que n'hi ha gent en la pregunta, que n'hi ha gent que no m'ho ha sentit mai i que està ahí. Jo l'altre dia que vaig anar al concert de Falles de la Fum i Gasó i tal, em vaig quedar flipat de la gent, perquè jo us preguntava, hòstia, però tu quants anys tens? Ah, tinc 10, et diu, i dic, clar, és que quan nosaltres fem acabant no hauries vist cada concert nostre. Però bueno, la gent també té unes manies molt rares.